continuació donarem la paraula a Salvador Fornós, membre del Centre d'Estudis Tirant-lo-Rai, i que ens farà una valoració i un resum de les activitats que ha portat a cap el Centre d'Estudis durant aquests 2 anys. Lev Tolstoi va ser un aristòcrata rus molt famós per les seves escriptures, que, entre altres coses, pot ser més conegut per les obres que s'han portat al cinema, que era Guerra i Pau i Anna Karenina. Este senyor, en un principi, deia que només li interessaven la vida dels prínceps, dels senadors, dels seus fills i en conjunt de tota l'aristocràcia, perquè considerava que només la classe alfabetitzada, estem parlant de principis del segle XIX, només la classe alfabetitzada li podia aportar una informació valuosa. Evidentment, i per tant defugia de qualsevol contacte o buscar informació en la classe camperola, presidiaris, perquè la història ell considerava que no l'escrivien aquestes. Evidentment, dins del nostre estil de treball estem completament en desacord i, més desgraciat, ell en aquest cas era, si no va poder recórrer a aquesta informació tan privilegiada i tan quotidiana que estava al seu abast. La història l'escriuen uns, però la història en som protagonistes tots. La saviesa la podem trobar en fonts de documentació, la saviesa la podem trobar en una recepta d'aquestes tan completes d'un pagès que només menjant aquell plat ja tens prou per a passar el dia. O la saviesa la podem trobar en un mal nom. A vegades un mal nom aporta més informació que tota una biografia d'aquella persona. I de mals noms i de menjar en este poble ne sabem. El que cal, i crec que és molt important, és tenir una predisposició a escoltar. Recordo en aquest moment a Pepeta, que està a l'Onada, una persona que fa coherent en el que em va dir, perquè resulta que estàvem parlant de l'arribada del 37 i aquesta dona normalment no hi participa voluntàriament. A mi personalment vas allí i te parla alguna cosa, però en públic no parla. I vaig animar-la a parlar, parlant de l'arribada del 37. I va començar a dir, jo fill meu no m'agrada parlar, però ho recordo com si fos ara. I va començar a parlar d'una pallera, d'un barquet, una pallera plena de taus, cap allí van anar. Total, que el veí del costat estava preocupat perquè no hi havia manera de posar cullerada, i això que no volia parlar. Jo crec que és molt important això, estar conscienciat de que detrás d'una persona hi ha història, simplement és que cal escarbar i fomentar una mica i tindre una predisposició a escoltar. La guerra, la gana, la riuada, els oficis, les festes, desencadenen tot tipus de vivències i tots aquests aspectes estan bastant presents últimament en la gent del nostre poble. Sobretot la gent que, no vull dir gran perquè no és una paraula que no m'agrada massa dir, aquesta gent que tinc molta joventut acumulada, Dios m'agrada dir-ho d'aquesta manera. I així, la gent, la gana que patien, sempre dient gana de llepolies. Suposo que era gana de llepolies i també gana de segon plat, perquè de primer plat ne tenien. Tot just el que està passant ara al contrari. O sigui, ara hi ha una gran varietat de segons plats i de llepolies i possiblement el que fa falta és un primer plat. És aquelles coses que, per lo que creus, se van invertint. En estos 4 anys hi ha hagut una evolució de la feina que ha fet Tirant-lo-Rai. Llavors, en un principi, com se pot veure aquí, la nostra feina pràcticament eren entrevistes. I crec que és la feina principal que tenim. I a més és una cosa que no pots deixar per a demà. Els nostres informants, desgraciadament, són gent gran. I això no es pot, moltes vegades no es pot replaçar. Però també ens han posat en altres coses. En altres coses, com per exemple, embotellem receptes, recuperar d'una manera amb suport visual
tot el tema de la gastronomia del poble, que és una de les grans riqueses que tenim, però també tenim enregistrament d'actes i esdeveniments tant de societats o associacions del poble com del propi Ajuntament i altres activitats. I posant noms i malnoms i parlant una mica del menjar, comencem amb Josep Frank Sorribes, Rafielo, que en Rafielo vam fer dues coses d'un mateix tiro. En Rafielo vam fer l'entrevista i vam parlar de farinetes de panís fetes en colbardina, gratinia, les feia allí al costat mateix, napa, pesteta, 2 alls tendres, seguit de xapadillo i al final vam fer borraines i tot. Vam fer una bona xerrada i ben menjada i ben regada, tot bé. I després també, com a cosa que tenim, vam fer un enregistrament del qual una de les coses que recordem també està lligat al menjar. L'anguila amb coliflor. Aquesta anguila me la va preparar Flaudi, que està per aquí, president de la pesquera de l'Anguileta de Sant Jaume, i Flaudi, conjuntament amb Juan José, en Ferran, en Pasqual i en César, amb una tarda, nit i matinada, van enregistrar tot el que era el procés de la pesca de l'anguila. De fet, l'anguileta no em va menjar, però l'anguila estava boníssima. El costillo d'Ester de Chavo, també fet per nosaltres, i després, a partir d'aquí, és quan ja vam engegar conjuntament amb Manera Escuriola, de Nicanor, vam engegar tot el conjunt aquest de lo que se'n diu embotellem receptes. I molt breument, aquí podem nombrar la olla podrida de Conxita de Niquis, que ha tingut un èxit impressionant en quant a reproduccions en YouTube, impressionant. No sé si és per l'olla podrida o per el mal nom. Niquis, que sembla que també causa una miqueta d'apropament. L'arròs en carn i de caça i abadejo desmollat de Chaufi i de Pons, o els fideus en coliflor i abadejo, acompanyat de paragotes, de Teresa de Polet i companyia. Potser esteu pensant que el nostre objectiu és anar menjant de gorra. No és, el que passa que ens trobem en aquestes circumstàncies i tampoc no sabem dir que no. I, bueno, provar-lo sempre que és possible, doncs endavant. De totes maneres, no cal parlar-ne molt, és una hora una mica crítica, no se pot fer la boca una mica aigua, i jo em penso que el pressupost tampoc l'ha donat per un piscolabis posterior. Per tant, deixem ja una mica. I després d'això ja podem començar a parlar de les històries, les típiques entrevistes que sempre hem estat fent ja des de bon principi, des de final del 2008. La guerra, com he dit abans, és una de les altres grans presents, sobretot en gent de 78 anys cap amunt. Hi ha gent que ho recorda molt bé. Uns perquè la van viure directament, uns altres perquè van patir les conseqüències. Alguns, com Josep de Figueretes, de la Quinta del Vípero, la va tindre que viure amb les seves pròpies carns. I altres, com Isabel i Joana de Raimunda, o Josep de Moixina, o Rafael de Petenera, aquests van viure, possiblement, en tota seguretat, les seves conseqüències. Com també cal en el tema de la guerra, una gran aportació és la de Pilar Margalef, Pilarín de la Ribera, coneguda. Aquesta persona, a cavall de dos pobles del Perelló i de la Cava, va fer la seva història. I seguint també en la mateixa Pilarín, que un bon dia van aparèixer pel poble i aquí es van quedar. Com tenim el cas de Pilarín. Va vindre aquí baix, se va quedar, com el cas de Chindo, Gumersindo González, un gallec afincat al poble i concretament més lligat a tot el que és el tema de Buda. O la mateixa Elena Herrea, doña Elena, molt més coneguda entre nosaltres, una manya que pensava mestra destinada a Jesús. El que passa que ella es pensava que anava a Jesús Pedania de Tortosa i al final el que era Jesús i Maria. El fet, detrás d'ella hi ha una gran
història, el fet és que és manya, però és d'aquí, i aquí es vol quedar. Doña Elena, i després també tenim aquí un altre senyor, el Joan Sanchís, pares amples. Pares amples un dia va decidir, el poble li cremava els peus i va decidir marxar. Però, com nosaltres, ha tornat. Ha tornat i amb ell també s'ha recuperat una mica la imatge o el record del seu pare. Pares amples. Parlant de pares amples, este malnom, i per aquí penso que està Polet i està Teodoro, que si m'equivoco me poden corregir. Pares amples, parlant de virles, és allò que es queden dos virles i separades d'extrem a extrem. No és això? Suposo que sí. I en el cas de son pare de Sanchís, pares amples, doncs bueno, per lo que sigui només tenia dos dents i les tenia bastant separades. I aquí ve el malnom. A veure, si no hi ha saviesa en este malnom, doncs ja en direu vosaltres, no sé, les ocurrències aquestes coses que són realment enriquidores. Sanchís també és un gran representant de la diversitat d'ocupacions que tenim i acostuma la gent d'aquest poble. Jo no ho sé realment, per exemple, no sé quan s'ha inventat, però estic segur que ho havia inventat la gent d'aquí baix, perquè de tindre ocupacions diverses en saben bastant. Un exemple, Sanchís. Un altre, Ramon de la Beltrana, venedor de roba, sifonero, criador de tocinos, comprador i venedor d'arròs, hivernacles. Ja en direu. És de Morbader, diu, el macho que és bo se casa a casa i el que no se casa fora. Entre altres coses. O el mateix Josep Rajadell, una vida lligada a la illa de Gràcia, mecànic, xòfer, passador de barca, calafat i fins i tot inventor en una altra gent d'una de les primeres màquines de segar. I molts més. Rafael de Petinera, Paco el Chapero, en la seva època anava estudiant a Tortosa i, si mal no recordo, per poder portar 1 quilo d'arròs i no ser acusat de possible estraper-lo, tenia que portar un permís de l'autoritat per 1 quilo d'arròs. Però bé, els temps ho portaven. O el mateix Teodoro, gran coneixedor de la pagesia, o Josep de Moixina, fundador de l'Associació de Mariscadors de Tellerina i, com he dit abans també, un gran patidor de les conseqüències de la guerra. O José Hernández Tacos, una persona especialment coneixedora de tot el que ha anat al voltant de la càmera arrossera. O les vivències de Càlia de Turres, el seu primer ofici, me penso que va ser aiguadera dels seus germans, persona la penúltima d'una gran família de 13 i que també té, evidentment, la seva història, com Cinta del Chupeno, com Carme Trinitat, viuda de Mascarell, que amb botiga i taverna aguda ja té la seva història, les festes als salats, i també una història molt curiosa al voltant d'una maleta. I, sobretot, tampoc no ens podem oblidar de la persona més longeva que hem entrevistat, la senyora Cinta La Mirona, la més gran que hem entrevistat, 100 i pico d'anys. Una persona, la seva vida sempre al voltant de les penúries, les desgràcies, però amb una fortalesa impressionant. Una persona que li van deixar els anells per poder-se casar, però veig que això tampoc no era una gran excepció abans. També solia passar a les millors famílies, segur que no, econòmicament. I el més curiós d'aquesta dona que eren les 7 de la tarda. I era, el seu rellotge biològic li va dir, escolteu, ja és hora. O sigui, aquesta dona tenia que anar a sopar i pràcticament va dir, ja s'acaba l'entrevista, que ara és hora de sopar. I el primer és el primer. I evidentment que ho van fer amb molt de gust. Altres tipus de treballs fora de les entrevistes van prenent força dintre dels nostres objectius. Així, tenim a Sònia del Pufón i a Lolita del Potrito, en la qual vam fer una tarda
l'elaboració del sabó de casa, sabó moll. I molt bé també la col·laboració d'Ignasi Cugat. Potser vosaltres els d'aquí no ho coneixeu, però sí que molts de vosaltres esteu familiaritzats amb el molí de Torretes, de Ligallo. Ell diu que és pagès, jo sempre li dic que és moliner, però bueno, cada grup se queda amb ell i amb ell van fer tot un enregistrament de lo que era l'elaboració de l'oli de forma artesanal, amb pedra i cofins. O amb el mateix Cisco Castells Xatet, que van fer entre esquellar, blanquejar i classificar, van anar enregistrant tot el procés d'elaboració de l'arròs, que a mi em va fer recordar aquell molinet allí de prop de l'Izquierdo, en José María de Quinerós i Saturnino, quan de minut anava a portar el meu corresponent saquet d'arròs. O també Polet fent sembrant el soto o fent algunes gales. Polet, un home que de jove se va preparar per a ser pagès i després la truita va canviar, les noves màquines, els nous instruments li van fastidiar una mica, però de totes maneres jo a Polet li vull dir que potser el futur ens prepara altres coses i allò que vas a dependre potser no serà, ho podràs tornar a necessitar. El futur pot pegar moltes voltes. Agraïm també la col·laboració de Josep Rajader Olmos, Josep Maria Gilbes i Alfonso, i també, evidentment, de Joaquín Gilabert, en quant a col·laboració de la preparació de tot el que va lligat al nostre treball que han fet sobre la vida dels passadors i tot el que va al voltant del pont. Per cert, aquesta exposició, que és bastant bonica i bastant aportadora d'informació, la teniu, si la voleu anar a veure, la teniu a la sala d'actes d'allí de la biblioteca. Està allí. I en la línia aquesta de treball ja específic i concret, la col·laboració que van tindre en fer la taula rodona sobre el carrilet de Josep Bertomeu Sosa, Maria Adela Aluguín del Mestre, José Faturón, Fina de Tacos, Joan Escuriola, Recader, Agustí Ribes Gironiet i Polet. Va ser este treball va ser la participació que van fer des del centre Tirant lo Rai amb unes jornades etnològiques que parlava sobre les comunicacions aquí a les Terres de l'Ebre. Tal com va reflectir en el seu dia Josep Bo en la seva cançó El Carrilet, allí quedaven reflectides totes aquestes coses. Amb el carrilet representava l'obertura a l'exterior, representava una millora de l'atenció mèdica, accés als espectacles, estraperlo, i també l'arribada de coses que en aquella època als més menuts ens portava una mica de territs, com per exemple l'arribada de Xicineros, l'home de la bola, que venia a donar la bola als gossos, els urbanos de Tortosa que venien a cobrar el número de bicicleta i, bueno, no era solament anar, sinó que també venien, ens entraven coses. I, per supost, el que no ens podem deixar de nombrar és el col·laborador més directe que tenim i a tota hora, que és Ramon de Baila, que amb ell ens va ensenyant tot el que són els secrets del territori. Bombita, Canal Vell, Buda, Racó de Bomba, Port del Fangar, i més secrets que segurament que a la mesura que el toquéssim ja ens anirà dient. Dit això, hem treballat també altres àmbits, i els altres àmbits són el que fa referència a anar enregistrant actes de diferents entitats o del propi Ajuntament. I a nivell molt resumit tenim les jornades de l'Ebre Gourmet que es van fer, la presentació del CD Un pont al riu d'Agustinet Ribes i la rondalla de Sofia de la Ribera, o la cloenda del curs en homenatge a la vida de les dones silenciades organitzada per Hades, o els mateixos premis literaris Terra de Fam. Enregistraments també lligats a tot el moment d'ensamblatge, de juntar les dues parts
mitjançant el pont del passador, també. Els d'aquí van entrevistar els d'aquí i els de d'allà, o els de d'allà, que són nosaltres quan parlen els d'allà. Bé, tots són de d'allà en algun moment determinat. Temes monogràfics, ja ho podeu veure que no ens limitem a entrevistes, sinó que s'està eixamplant. El fet és que en la mesura que s'està eixamplant els temes a tocar, te'n dones compte de les necessitats reals. O sigui, com més fas, com aquell que diu aquella màxima, com més fas, més te'n dones del que falta per a fer. Temes monogràfics, per cas. Per tant, davant de tot això, d'entrada agraïm la col·laboració de tots aquells que no han volgut participar i per suposat que estem oberts a aquelles persones que volen seguir participant. I una cosa molt important, aquelles persones que creuen o volen participar o volen ser entrevistats, nosaltres estirem gustosos de que vinguin de cara a nosaltres i mos ho diguen. Estem esperant aquestes persones. Per acabar, ja molt breument, una mica d'estadística per a que poguéssiu veure com va evolucionant tot el que és el treball de Tirant lo Rall i la seva accessibilitat a les diferents zones. En principi, la evolució dels socis, ja podeu veure que és molt poca, són 25 socis, en són pocs, però bé, anem fent. D'aquí us invito també a fer una invitació a que, si voleu fer-vos, agraïts i contents. També, en quant a l'evolució de les fonts d'enregistrament, o sigui, tots els enregistraments que portem fets, portem enregistrats 73 actes, entrevistes, diu 85, però de fet, a veure, els entrevistats ne són molts més, perquè hi ha entrevistes múltiples. Per tant, els entrevistats en són més. Estaríem parlant del voltant del 7. I el que s'ha iniciat, que ara en aquests moments està una mica parat, però no es pot seguir en qualsevol moment, és el tema d'embotellem, que en són 4. En total tindríem uns 162 treballs fets, parlant pràcticament des de 2009, 2010 i 2011. Estem parlant de 3 anys, pràcticament. En quant a l'evolució de visites al blog de WordPress, fixeu-vos que hem rebut ja 10.017 visites. I en quant, aquest és el plat una mica més accessible o més conegut, són les reproduccions de vídeos al YouTube. En total tindríem que anem quasi als 40.000 visites que han anat d'accés als diferents documents penjats allí. I en quant als vídeos més vistos, tenim el de la plaça de Bord del Tebre, la desfilada de carrosses de la Cava, el festival de la Cava Sona, la fabricació del sabó moll, Majorets de la Cava, el del pont, el passador, el plat que us dia des de l'olla podrida de Conxita de Niquis i també una de la cadeneta, que es va fer sobre 3 entrevistades que estan aquí presents. Altres dades, per allà molt ràpidament, amics de Facebook, 212, també vam fer un treball addicional al que era la taula rodona, que era un eix cronològic, una línia de temps del Carrilet, que té 830 visualitzacions. A ISU, vivències i anècdotes del Carrilet, que era la taula rodona, 154, i al YouTube tenim 19 inscrits, que són d'aquells ja que automàticament, si hi ha alguna variació penjada, ja els va directe. I en quant a la procedència i perfil, el perfil del visitant que tenim normalment és home o dona d'entre 35 i 60 anys i de procedència espanyola. A Espanya, concretament, tenim 36.647, França 424, Estats Units 309, Mèxic 203, Suïssa 197 i Romania 185. Moltes gràcies i agraïm de la vostra presència.